Els grups parlamentaris participaran de la ponència que ha d'elaborar la llei del sòl. Se cerca el consens que semblava perdut amb l'entrada al Parlament de dos projectes de llei diferents, un del govern i l'altre d'Unió Mallorquina. Després que el conseller de Territori retirés ahir el seu projecte de llei, Unió Mallorquina ha confirmat que formarà part de la ponència parlamentària. Això sí, tal com ja avançava i la portaveu d'UM, Catalina Julve, els regionalistes continuaran amb la tramitació de la seva iniciativa en paral·lel amb la ponència i només la retirarien si s'arriba a un consens entre totes les forces polítiques per aprovar la normativa aquesta mateixa legislatura. Feina, nosaltres estem disposats a fer-hi feina i fer-hi les nostres aportacions i a partir d'aquí veurem quin resultat obté. Si obté un resultat positiu i realment s'avança, nosaltres podem retirar la nostra proposició de llei, però la millor garantia que hi hagi una llei del sòl en aquests moments és que Unió Mallorquina mantingui la seva proposició de llei. Nosaltres volíem i havíem demanat i havíem establert com a condició prèvia a qualsevol tipus d'acord és que el govern retirés la seva llei. Aquesta era una condició sine qua non que vàrem posar des del primer minut i agraïm que hi hagi hagut comprensió i que hagi imperat el seny i seima. Sí, i cada vez ese compromiso es más cercano. Y que decir tiene que hemos dado el primer paso en una larga caminata, pero es que hace dos semanas nadie me creía cuando decía que íbamos a hacer una ponencia y que se haría por unanimidad y que no habría problema para seguir adelante. Ahora pues tenemos que pedir un poco de confianza para que todo el mundo vea que efectivamente todos los grupos parlamentarios tienen interés en hacer esto.